tu la maruchada, lo que sigui, vale? I tornes a engegar els llums. A engegar els llums, la gent, esporàdicament, s'hauria de fondre amb una ovació de puta mare. Vale? Molt esporàdic tot, però tothom, fins i tot els del Berguedà, les del Berguedà també. Les que treballen a farmàcies, tothom. M'entens? Les que corren, tothom. Tu també. Vale? Sí. La cosa aniria més o menys així. Un, dos, tres, Mago Pop. Un moment, no ho entès la mecànica, no ho entès la mecànica. Per acabar, vale? Vale? Tornem. Un, dos, tres, Mago Pop. Senyores i senyors, avui, amb tots nosaltres, des de l'Empordà, les profunditats de l'Empordà, no venen ocellets, no venen a estudiar-nos, venen a tocar-nos, tocar-nos molt fort la música de Gruixuts! Suposo que no s'han quedat, eh? Som els del Tanga. Som els de l'Empordà. Us deixo vendre.